estat els millors anys de la meva vida, ho reconec. Potser també els més treballats, amb una feinada tremenda, perquè primer que tot era el projecte científic que tenia que sortir. Amb molt pocs recursos i molt d'entusiasme, l'equip va dedicar l'estiu antàrtic de l'any 1987 a preparar la minúscula instal·lació, que tenia com a centre el laboratori científic. Han passat 27 anys des que un equip d'expedicionaris liderats per la biòloga Josefina Castellví van instal·lar a l'Antàrtida el primer laboratori científic de la base espanyola a l'illa de Livingston. Ho van fer en condicions molt precàries contra el vent, el fred i la neu. Primer es van instal·lar en tendes de campanya fins que van aconseguir que Espanya signés el Tractat Antàrtic. Aquest laboratori, un senzill contenidor, s'ha convertit ara en una peça de museu i se'l pot visitar al CosmoCaixa. Ara ho veiem amb normalitat, tenim les Pèrides i cada any, ara mateix estan fent recerca, ja està un altre cop en marxa a l'estació fins al març, abril, però en aquell moment això va ser molt difícil i fer via era una cosa interessant i per tant conservar aquest laboratori era una mena de retroomenatge a aquelles persones. Dins el laboratori s'han conservat tots els aparells que es feien servir per les investigacions als anys 80. Res, aquí poses els tubs d'assaig i gira. I llavors centrifuga. L'activitat científica es va iniciar amb l'estudi dels nutrients del mar, però aviat van arribar els projectes de microbiologia, meteorologia i els estudis sobre la fauna i la flora de la zona, unes investigacions que encara són vigents avui en dia i de vital importància per conèixer millor un dels espais naturals més fascinants del planeta.